Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Investigadors catalans descobreixen com es propaga pel cos el virus de la sida. Obre la porta al desenvolupament d'un fàrmac que aturi l'avenç del VIH. Un grup d'investigadors de l'Iris Caixa de l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona ha descobert la molècula responsable de la propagació del virus de la sida a l'organisme. Això obre la porta al desenvolupament d'un fàrmac que aturi l'avenç del virus i que eventualment faciliti una estratègia terapèutica a través d'una vacuna. El coordinador de l'estudi, Javier Martínez Picat, ha explicat que la molècula trobada, anomenada gangliòsid, permet l'entrada del virus a les cèl·lules del sistema immunitari anomenades dendrítiques i així va reproduir en aquest procés causar la disseminació del virus. La investigació ha demostrat que la desaparició dels gangliòsids inhibeix completament la propagació del virus, ha explicat Martínez Picat, acompanyat de l'investigador Bonaventura Clotet, i també ha constatat que actualment les teràpies antiretrovirals milloren la qualitat de vida, però no curen, i els pacients han de seguir prenent medicació tota la vida. La no curació és perquè el virus continua replicant-se en alguna part del cos. Per tant, el mecanisme trobat s'ha convertit en un nou front per tallar la infecció, i conscient que potser aquest no és l'únic reservori per aconseguir la curació del VIH, Martínez Picat ha vaticinat que una nova família de fàrmacs podria administrar-se de manera combinada amb el còctel antiretroviral actual.